La sirviola és un peix ben conegut per pescadors i bussejadors. Té el cos allargat i robust, el cap massís i la mandíbula prominent amb milers de dents per retenir les preses. Són uns grans depredadors. S'alimenten de tot tipus de peixos, especialment sardines, bogues o gerret, així com calamars i sípies. La seva coloració varia amb l'edat. Els exemplars adults tenen una màscara fosca molt característica entre el clatell i els ulls. Els joves són molt vistosos, de tonalitat groga i verdosa. Per això es coneixen amb el nom de verderols. Aquesta és una espècie gregària que sol formar grans esbarts. Els grups de verderols freqüenten les nostres costes a finals d'estiu i durant la tardor. Els adults s'atraquen al litoral per reproduir-se des de finals de maig fins al juliol. L'increment de la pressió pesquera ha minvat la població d'aquesta espècie. Per això s'ha establert una veda que prohibeix la pesca del verderol entre l'1 de juliol i el 15 de setembre.